Bases de dades. Aquí tenim oberta la suite de LibreOffice, la suite ofimàtica de LibreOffice. Fixeu-vos que aquí podem obrir un document de text, full de càlcul, un imprès. Aquests no els hem vist, però això ens permet tratar, entre altres coses, arxius PDF, modificar-los, per escriure fórmules també, matemàtiques, un editor de fórmules. I aquí, per últim, tenim el base. El base és el que es diu un sistema gestor de bases de dades. Llavors, anem a fer-li clic. Fixeu-vos que ens demana, en primer lloc, si volem obrir una base de dades o si la volem crear. Bueno, en aquest cas anem a dir-li que la volem crear. Aquestes coses, aquests motors poden ser un o un altre, els que té aquí instal·lats per defecte. Deixem el que hi ha per defecte, no entrem aquí en més històries. I com que el que volem és efectivament crear una nova base de dades, deixem això també actiu, següent. Llavors ens demana si en un moment determinat volem que la base de dades estigui registrada i tinguem tots els permisos nosaltres o no. Tot això ho deixem per defecte. Ara veurem. I el que sí que és diferent és que en un moment determinat et demana on vols deixar la base de dades i donar-li un nom. No és com comencem a treballar, per exemple, en un full de càlcul o en un text, editant-lo, que estem editant-lo i ell ja per defecte ens posa el que diguéssim és sense títol, i en el moment que volem ja el guardem on vulguem, en el nom que vulguem. Aquí no, aquí per treballar en una base de dades prèviament l'hem de crear i li hem de donar el nom. Bueno, suposem que li donem aquest nom, per defecte també, el new database, per aquí escriuries el nom que vulguessis per la teva base de dades. I fixeu-vos que el que hem fet ha estat crear una base de dades buida. Té aquí dalt el nom, d'acord? Si us fixem, com qualsevol programa de la suite informàtica, aquí tenim una sèrie d'opcions de menú, una sèrie de botons que són acceleradors gràfics de les opcions de menú que hi ha aquí dalt. Alguns s'activen o es desactiven en funció de que estiguem en una part o en una altra del programa. I el que és important veure és que aquí tenim els 4 principis tipus d'objecte que podem treballar en la base de dades. Un és el més elemental, que són les taules. Sobre les taules podem fer consultes i aquestes consultes poden ser, diguem, bonicament presentades mitjançant formularis o mitjançant informes. Val? Llavors, en principi, el que ens demanen en aquest Competic 2 simplement és veure com fer una taula i una consulta senzilla. Bàsicament és saber, ni tan sols entrarem en el tema de relacions ni de més, això ja es veuria tot un trimestre en Competic 3. No? Llavors, per crear una taula, fixeu-vos que ens col·loquem o assenyalem aquí l'opció de taules i aquí tenim 3 possibles opcions. En principi, de moment, només utilitzarem aquesta en mode disseny. Es poden utilitzar els auxiliars, que són els assistents, diguéssim, els wizards, però i si saps efectivament el que estàs fent, doncs pot facilitar una mica la feina, però en realitat en això tenim més que suficient perquè les taules normalment, o el que és la pròpia base de dades, l'estructura de la base de dades es crea només una vegada al principi, quan estàs primer dissenyant i després creant. Vull dir que el temps que trigues en crear-la és només una vegada al principi. Llavors anem a dir-li crear taula i si us fixeu, en la taula el que ens està dient aquí és el nom del camp i el tipus del camp i si volem donar una descripció. Ara es veu, diguéssim, fila a fila, però després, quan obrim la taula en dades, veureu que això està com encolumnat, en l'apariència que tindria, per exemple, una taula al modo que les hem fet en full de càlcul. Suposem que aquí volem guardar ciutats, llavors quan posem aquí el nom del camp, l'hem d'escriure, aquí al costat ens diu de quin tipus, el camp aquest contindrà dades de quin tipus. Si anem a identificar aquest primer camp com un codi, bueno, doncs podríem pensar que fos, per exemple, un número enter. Vale. O fins i tot un small integer. Això, bàsicament, la diferència que hi ha entre els tipus que hi ha aquí, per exemple, entre small integer i integer, és la quantitat de memòria que ocupa. Això té una importància al nivell que estem fent nosaltres ninguna, però si la base de dades tinguéssim
molts valors, fos de milions de registres, per exemple, doncs efectivament la mida de la taula seria bastant sensiblement diferent en cas de que escollim un valor o un altre. Bueno, o fins i tot decimal. Anem a agafar aquest. Val? Després, si volem, aquí seria la ciutat és un text. Si hem de col·locar, per exemple, la població, li donem aquest camp població, aquest seria també un número, per exemple, un enter, seria suficient, i l'alçada o l'altitud, aquí tindríem també un enter, un small integer seria més que suficient. Llavors aquí estem definint la taula. Fixeu-vos que nosaltres el que anem a crear, això és molt important, no anem a entrar ara en teoria de bases de dades, però intuïtivament, si nosaltres anem a col·locar en una taula registres, no, que cada registre tindrà aquests 4 camps, el que no tindria ningú sentit és que dos registres fossin igual, perquè per a què vols repetir la mateixa informació dos cops, a banda que podria donar inconsistències. Llavors, hi ha un camp que no s'ha de repetir mai, per això li han dit codi, i aquest camp és el que es diu la clau. La clau pot ser un camp només o una combinació de camps. En aquest cas ho farem de la manera més simple possible i només serà un camp la clau, el codi de la ciutat. Botó dret aquí, i aquí li diem primary key. D'acord? Deixem estar les opcions que apareixen per aquí sota. El cas és que això ara, fixeu-vos, en aquest botó ho guardem. Aquí estem creant per defecte la table 1, no? Però si nosaltres ara guardem, ens demana el nom i en aquest cas anem a dir-li, per exemple, ciutats. A la nostra taula li donarem aquest nom, ciutats. Ok? Ok, tanquem i tornem a la base de dades, a l'entorn de gestió, de creació i explotació de la base de dades, el sistema gestor de bases de dades, i aquí fixeu-vos que en tables tenim ciutats, que és la que hem de crear. Si ens col·loquem en queries no hi ha res, en tables tenim ciutats. Val? Molt bé. Llavors, com introduïm dades? Al botó dret podrem, amb un edit, tornar a entrar a la pantalla que estàvem abans per modificar alguna cosa, no és el cas, i si donem, per exemple, doble clic, entrem en el mode d'inserció de dades. Doncs això havíem dit, fixeu-vos que si aquí li donem una A, i aquí diem Barcelona, població dels habitants, no? Havíem dit, per exemple, 1.500.000 i altitud 20 metres, no? Si ja ens col·loquem en l'altre registre, això ell ens ho ha canviat automàticament i ens ha posat un 0, perquè aquest valor que li havien col·locat una A no l'admetia. Aquí li hem de posar números. Barcelona, Lleida, que sí que en sé, no arriba a 200.000, que va, i són 150 metres. Anem a col·locar el 3 i col·locarem en aquest cas 800.000 i també això depèn d'on l'agafes, col·locar menys, però és igual. Aquí tenim 3 ciutats, tanquem i fixeu-vos que si cliquem aquí podem entrar i podem afegir altra vegada dades. Així és com treballaríem creant taules. Després, quan una base de dades no només té una taula, que ja dic que ho veurem l'any vinent, però en aquest cas, que només creem una taula, doncs aquí ja hauríem acabat, no? Faria falta fer les consultes, que ara el que mirarem serà de treballar sobre una taula amb més dades i obrirem una altra base de dades on estan les dades que jo us passaré. En realitat, ja us dic que una base de dades no és únicament una taula, sinó que són diverses taules i que a més estan relacionades en camps entre ells. Això ja ho veurem, com dic, a l'any vinent. Aquest vídeo acaba aquí. Era perquè sapiguéssiu com crear la primera base de dades, com donar-li nom i com crear una taula. D'acord? Molt bé, doncs vinga, fins la propera.